Dissabte passat es va fer a Tortosa l'acte d'entrega dels Premis Federico Mellor Zaragoza, que organitza l'Associació d'Amics i Amigues de Tortosa per la UNESCO. En esta 16a edició s'han presentat a concurs 53 vídeos de fins a 28 centres educatius i entitats que han reflexionat sobre l'article primer de la Declaració Universal dels Drets Humans. Els centres premiats han estat, en la categoria de cicle superior de primària, l'Escola Terraprims de Cremallera, a Girona. En la categoria de primer cicle d'ESO, l'Institut Escola El Temple, de Tortosa. En la categoria de segon cicle d'ESO, el centre premiat ha estat l'Institut Escola 3 d'Abril, de Móra la Nova. En la categoria de batxillerat i cicles formatius, s'ha premiat l'alumnat de l'Institut d'Ertosa, de Tortosa. I en la categoria d'entitats, els guanyadors han estat Pil Ebre, de la Fundació Mercè Fontanilles. En el marc de l'entrega de premis, exdirector general de la UNESCO, el tortosí Federico Mellor Zaragoza, va pronunciar una conferència sobre els 75 anys de la Declaració Universal dels Drets Humans. Nosaltres estem molt contents de com ha funcionat el premi, no? Vull dir, nosaltres quan vam presentar aquest any el premi, la idea, el lema era tots diferents, tots iguals en dignitat, que volíem que al centre se treballés l'article primer de la Declaració dels Drets Humans, que diu que tots som iguals en dignitat i en drets. Són uns valors que afecten o que impliquen estudiants de tots els nivells, des del preuniversitari, des de l'educació bàsica fins a l'universitari, passant també per totes les entitats socials, i per tant això demostra que aquests valors de ser tots igualtat de gènere, igualtat de drets, igualtat d'oportunitats, afecta a tota la societat. Els drets humans no és només un problema que també, evidentment, i en molts casos un problema dramàtic, a països llunyans que viuen situacions de guerra o d'opressió o de dictadura molt difícils. Els drets humans són també una assignatura sempre pendent a la nostra societat, perquè sempre hi ha marge de millora, sempre hi ha feina a fer. Però permeteu-me també, com a regidora d'ensenyament, adreçar unes paraules a aquests 53 centres, a aquests alumnes i acompanyats dels seus docents, que és molt important perquè han fet una part de sensibilització i posteriorment de transmetre tant al seu centre educatiu com després a través d'aquests vídeos. Gràcies per poder fer entendre a tothom que tots hem de tindre les mateixes oportunitats i tots hem de participar en